de su enorme juventud, nos regala y nos gratifica un recorrido en l'horta de València. Nosaltres, Meliana, som horta, regar per l'àuia meravellosa del Túria, com diu l'himne nostre regional. Per a tu, la vega envia la riquesa que atresora, i és la veu de l'àuia càntic d'alegria, acordat al ritme de guitarra mora. Quantes cultures han fet d'estorta el paraís que avui vivim. I què veu recrear Paco? Les cases, les barraques, els camins com a encontre de les persones, l'àuia com a comunicació de fertilitat, els pobles i els llocs com a hàbitat, al lloc de campanes en l'època mitjaval, a hora de laudes, de tèrcia, de nona o de completes. En el caliu de la casa, la família després de sopar, resant i donant gràcies a Déu, portant les verdures a València, cap i casal, cruzant els ponts de serrans i besant a la casa de tots els valencians. Mos recrea, mos parla dels mobles i de la roba, de les ferramentes dels llauraors, de la paraula, del sugor, de l'amistat. Gràcies, Paco, perquè després de llegir el teu llibre, de punta a punta, de pàgina a pàgina, no en somiem. Tu eres la terra que diu l'Evangèlic, que isqué el sembrador a sembrar i encontrar en tu una terra bona, la terra de tos pares, la terra de la fe, la terra del teu humanisme cristià. Antes el senyor president i Alicia, la seva esposa, dien als jovens de confirmació i als jovens de les aules de Ceu Sant Pau i Cardenal Herreria. També som nosaltres monitors de confirmació, com és Paco en esta comunitat. En tu ha donat la cultura i la humanitat el 100%. Que sigues treballant per al bé de Meliana, de les aules, de la universitat i que ajudem a fer homes, perquè Don Bosco dia que l'educació passa per el cor i per educar els jovens esperança del demà n'hi ha que posar amor. El que no posa amor no educa. Gràcies i que Déu te siguisca acompanyant.